El programa que anem a fer avui és un programa vinculat en les dues parts principals, les dues parts que tenen el contingut del concert, està vinculat a dues figures de la música contemporània. Una que acaba de morir, que ha de desaparèixer, que és possiblement un dels noms més importants de la música contemporània, que és Pierre Boulez, i un altre que està vinculat a la música francesa, encara que és anglès, i està considerat com un dels successors de Boulez. És una frase que també la dia Messiaen, del qual va ser el millor alumne, però està molt vinculat a una música d'un caràcter europeu, és a dir, no a la música estrictament anglesa, sinó a una música molt més oberta, més influenciada per tot el món de la composició europea. Estos dos autors presenten l'un una obra ja en 20 anys de distància de l'altra, perquè les dos tenen una gran diferència. Encara així i tot, es veurà en el concert que Boulez, a pesar de ser pràcticament l'última obra que va escriure, la seva modernitat encara estava canviant, encara estava generant nous missatges. I des del punt de vista estètic, inclús des del punt de vista tècnic, per part dels músics, resulta més moderna, fiqueu unes cometes, moderna l'obra de Boulez que la de Benjamin. Benjamin, diguem que és el resultat de tota la tradició post-serial europea i que culmina en lo que diríem és l'espectralisme, un espectralisme molt obert, molt lleuger, en una instrumentació fantàstica, d'una perfecció tècnica increïble. I en canvi, que esperaríem de Boulez com a gran pope de l'avantguarda europea i com a gran representant de la música europea, esperaríem d'ell que fora com més tradicional, més estricte, és tot el contrari. Ha creat una obra inabarcable, una obra que produeix una sensació d'estar més prop dels seus contraris que de lo que ell mateix estava. Vull dir, l'estructura de la peça de Boulez és tan oberta, tan complexa, tan atemàtica i després maneja tants ressorts, tant des del punt de vista harmònic com estructural, que se converteix en una espècie de contradialèctica musical. No estableix ninguna direcció, no té estructures que se repetisquen, manté una contínua variació, provoca el que és contrari que molts compositors busquen, provoca la inestabilitat, com en un material dens, continu, el missatge musical sempre és inestable. Són 4 moviments. El primer és una espècie de recitatiu, en la qual el canvi d'emocions, el canvi de textura, el canvi de dramatúrgia és molt sobtat, hi ha molts canvis, es canvia molt ràpidament d'una cosa a l'altra, i en canvi en el segon moviment, que és més eunària, és tot molt més continu i n'hi ha una espècie de més fixació en la bellesa de la línia, en la superfície. El tercer i quart el que vaig fer va ser una espècie d'inversió dels conceptes, en el qual el tercer seria una espècie de recitatiu on hi ha molta informació dramàtica, però també una bellesa de la línia, una espècie de cant, i en el quart moviment és un moment on no n'hi ha massa informació dramàtica, ni tampoc cap ni sobtatge d'emoció ni res, una espècie de línia contínua, i tampoc n'hi ha una línia superficial, és una espècie d'àrea recitativa. Ha sigut un gran plaer poder programar l'obra de Marc García Vitoria per dues raons. Primera, perquè coneguem la seva trajectòria, ha sigut un músic que d'alguna manera ha estat, no dic vinculat, però sí que ha estat seguit per el grup i han fet algunes de les seues obres, però per l'altra part perquè és un poc el resultat també de la nostra tasca cultural. És a dir, el grup instrumental va néixer per fer interpretació de música contemporània, però no sols per fer la interpretació, sinó per estimular els compositors, per mostrar a la gent que n'hi havia una plataforma que podia fer músiques amb una qualitat, diguem, excepcional, tot el que se pot. Després, perquè també servia d'eina per als compositors, és a dir,
fins als anys 80-90 la composició en Espanya era una voluntat pròpia de solistes, les orquestes fent les músiques d'alguna manera com podien, en una tècnica molt reduïda, i nosaltres el que vàrem proposar és anem a fer un grup per a que tinga tècnica, que tinga una visió molt ampla estètica, és a dir, que puguen coincidir diverses estètiques, i també per fomentar la música dels compositors nostres, en aquest cas els valencians. L'obra de Marc, que ve ja estrenada per un gran grup com és l'Ensemble Intercontemporani, diguem que tanca una trajectòria molt interessant des del punt de vista de la composició, perquè té rigor tècnic, té una construcció molt clara i molt, diguem, molt poc especulativa. La música que fa és la música que vol, i tècnicament està perfectament estructurada. Per a nosaltres això també és una satisfacció, perquè es donen compte que la seva carrera i la seva manera de proposar músiques ja no és la d'un estudiant, sinó és una persona que ja està vinculada a la creació, i nosaltres també som part d'aquest món. Per tant, ha sigut una col·laboració molt fàcil, perquè ja no és l'estudiant que començava o la persona que començava a fer les seues especulacions sonores, no, ja és un compositor molt interessant i que crec que serà molt important dins de la música no sols valenciana, sinó espanyola i possiblement europea. L'obra, la primera escena, és una obra estructurada en 4 temps, d'una dificultat extrema, com sol ser habitual en la música europea actual. No vol dir que no n'hi hagi moments de tranquil·litat i de pau, però les exigències per als autors i per als músics són extremades. Ha sigut realment una experiència molt interessant, i també perquè l'hem tingut per a parlar en ell de música i de la seva obra, i això sempre és molt interessant per a un músic.